Si has escollit el valencià com a llengua de preferència en la docència, pots recollir l'obsequi de benvinguda de l'1 al 8 d'octubre al Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Universitat Politècnica de València. Aquesta és la darrera acció de la campanya Matricula't en valencià perquè vols, adreçada als estudiants de grau, de cicle i de màster de la UPV. I el que nosaltres pretenem és donar un suport als estudiants com que és possible estudiar en valencià i al mateix temps que també sàpiguen que tens avantatges també d'efectes de coneixements de llengües, de vida laboral, d'implicació molt més d'allà del que és exactament el marc universitari. La campanya té l'objectiu de promoure la tria del valencià com a llengua de preferència en la matrícula i, en general, l'ús del valencià en l'àmbit acadèmic. Fem la campanya en diverses accions. Una campanya més informativa de cara a la matrícula al juliol. Després, en tornar, fem una cosa més lúdica, de traspàs entre el que és l'estiu i el començament del curs. I al final, a l'octubre, de l'1 al 8 d'octubre, en horari de 9 a 2, de 9 a 3 fonamentalment, però pot variar segons el campus, repartim un obsequi als estudiants que han demanat docència en valencià. Pots recollir el teu obsequi de benvinguda fins al 8 d'octubre al Servei de Promoció i Normalització Lingüística del teu campus.